Ahir vam conèixer la sentència del Tribunal Suprem contra el vicepresident de la Generalitat, contra la presidenta del Parlament, contra 8 consellers i contra 2 líders civils. Una sentència injusta i antidemocràtica, que forma part d'un judici polític i d'una causa general contra el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Una sentència contra persones que sempre han tingut un capteniment pacífic i democràtic en un procés en què l'única violència va venir per part de les forces i cossos de seguretat, com va poder veure tot el món en aquell 1 d'octubre. Ahir, també, vam poder veure com aquesta injustícia era àmpliament rebutjada a tot Catalunya. No només per les institucions, començant per la màxima institució de Catalunya, que és la presidència de la Generalitat, sinó també per la gran majoria de forces polítiques, per molts agents socials i per una gran majoria de l'immens entramat de la veritable societat civil catalana. Aquest rebuig ha tingut tota mena d'expressions, a la línia de la desobediència civil i no violenta que ens caracteritza i que continuarà sent el senyal distintiu del sobiranisme, que oposa la paraula i el vot a la repressió, l'empresonament i l'exili. Reclamem la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques i n'exigim l'amnistia. I també per a tots els exiliats i exiliades com a reconeixement de l'absència de cap delicte vinculat a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre.